Hola, benvinguts al Forcat. Torna el fred i amb ell els problemes. Una gelada correguda la passada matinada de dissabte ha afectat ja 400 hectàrees d'ametllers a la zona d'Utiel-Requena. Els productors parlen de pèrdues superiors, atenció a la xifra, a $1,5 milió d'euros. La largueta està danyada al 100% i les varietats més tardanes inclús en un 80%. A més, la crisi de les abelles s'engreuja amb el vandalisme. A la localitat castellonenca de Cervera del Maestrat, a Castelló, José Martínez, un apicultor, membre d'una família tradicionalment dedicada a aquesta activitat, ha patit el robatori de 120 caixes de ruscos que van anar completament rebentades durant la nit del passat cap de setmana. Segons assegura el propi apicultor, ara no busquen només la mel o les caixes, sinó inclús les pròpies abelles. Això per si no tenien prou. I en clau positiva podem contar-vos que a principis de la setmana la Guàrdia Civil va detindre a 4 persones per furtar 500 quilos de taronges a Xiva, Torís i Godelleta. Són 2 homes d'entre 20 i 42 anys i 2 investigats d'edats compreses entre 28 i 29. Tots de nacionalitat espanyola. S'han recuperat les taronges i 30 caixons de plàstic. Notícies en les que comencem. Benvinguts. I el quequi ha sigut protagonista d'una intensa jornada de debat celebrada al Ginet el passat dijous. Van participar tècnics responsables de la denominació d'origen, investigadors de l'IBIA, dirigents de les organitzacions de productors i també importants càrrecs de conselleria. Des d'un camp de quequi a la Ribera ens dona tota la informació Patricio Ortiz. Contamos, Patri. Sí, així és, Sílvia. Esta mateixa setmana s'ha celebrat una jornada tècnica del caqui en la que s'han debatut les principals qüestions entorn a este cultiu tan arrelat així en la Ribera. En la següent informació els ampliem més dades. Més de 150 assistents van participar en la jornada tècnica del caqui del passat dijous al Ginet i en la que s'ha parlat del present i futur d'un dels cultius cridats a ser l'alternativa als tradicionals, especialment de la taronja. La nostra zona ha crescut molt ràpid perquè d'alguna forma la crisi de preus dels últims anys en els cítrics ha fet d'alguna forma que l'agricultor vagi buscant alternatives, no només de caqui, altres fruites s'estan introduint com la magrana o com a fruits tropicals. Durant la jornada de treball també s'han tractat qüestions tècniques com ara els fitosanitaris i la comercialització. Amb una campanya no molt bona en quant a qüestions de preus respecte als passats anys, contrasta amb el creixement del cultiu que ha augmentat en els últims anys. La tendència del cultiu ha sigut a créixer de forma espectacular i a nivell comercial han sigut uns anys relativament bons. La sessió també ha comptat amb una ponència especialitzada de productes fitosanitaris disponibles en l'actualitat i es va posar de manifest la manca d'estos per a combatre plagues i malalties. El problema que té el caqui és que cada volta és un cultiu que va a més i li estan apareguent nous problemes, noves plagues. Ara fa un parell d'anys, per exemple, les mosques blanques va ser començaren a passar-se del cultiu de cítrics al caqui i l'any passat va ser un verdader problema perquè van ocasionar molts problemes de pèrdua de qualitat de la fruita, etc. Tots han coincidit en que el caqui és una fruita que creix i agrada encara que el sector lluita pel desconeixement en mercats europeus. Com veieu, Sílvia, el caqui s'ha convertit en un dels principals cultius de la Comunitat Valenciana, sobretot arrelat així en la zona de la Ribera i que s'ha convertit en alternatiu al mercat de la taronja. Gràcies, Patricio. I el passat dia 22 es va celebrar a tot el món el Dia Mundial de l'Àvia, un dia en el que ABA va reclamar un gran pacte de l'àvia mentre el govern valencià en ple va participar de vesprada en un acte de regants. Un gran pacte hídric que implica al conjunt de la classe política i a les entitats relacionades amb la gestió d'aquest tipus de recursos per posar en marxa mecanismes capaços de garantir un subministrament d'aigua regular. Aquestes van ser una de les principals reivindicacions de l'Associació Valenciana d'Agricultors en el Dia Mundial de l'Aigua. L'aigua és el gran fracàs que tenim els valencians i la gran frustració. No n'hi ha aigua per a tots. Tenim necessitat d'una solidaritat hídrica que no existís en Espanya i no existís inclús ni entre els propis valencians.
A més, des d'ABA es va reclamar que es precise a preus raonables la gestió d'aigua, ja que per al futur de l'agricultura valenciana resulta absolutament imprescindible disposar d'aigua en qualitat i en quantitat suficient. Fa falta un gran pacte valencià per a reutilitzar l'aigua que depurem, que avui molt es perd. Cristóbal Aguado ha assenyalat que la seva associació no ha celebrat el Dia Mundial de l'Aigua perquè no hi ha res a celebrar, ja que continuen sense conèixer les inversions destinades per a projectes hídrics. I dins la nostra agenda gastronòmica, esta setmana hem vist néixer un nou concurs que marida arròs i vi. Si sou estudiants de cuina menors de 30 anys, atenció! Fins el 16 d'abril els candidats poden presentar un vídeo d'entre 1 a 2 minuts al correu electrònic desafio@bodegasvegamar.com amb una recepta d'arròs que maride amb un dels 5 vins que el celler ha seleccionat. Lo que estamos haciendo en este caso es apostar por esa innovación pero asociada con el arroz. ¿Qué mejor que un gran vino valenciano asociado al plato, como dijéramos, honorífico, el que le da esa base a la cocina valenciana, que es el arroz? El 17 d'abril es seleccionaran 5 finalistes que hauran de comprar ingredients en el mercat central per a un número de comensals determinat i amb un límit econòmic. Nuestro plato más internacional y a la vez el más versátil y el más rico, el arroz, nos daba mucho juego para buscar un maridaje entre una receta de arroz y un vino. Y ese es el desafío. Planteamos, por una parte, a los estudiantes de la Fundación Cruzcampo y, por otro, a cualquier persona que quiera dedicarse al mundo de la restauración, que sea menor de 30 años, el reto, el desafío de que busque una receta original que maride con alguno de los vinos que hemos seleccionado para esta edición. Y el 3 de maig serà la gran final en el Vélez Events. Va a ser una decisión coral en un jurado que, lógicamente, entre todos definiremos con esos parámetros que hemos apuntado la creatividad, la puesta en valor del producto, la armonía con el vino, nos parece fundamental, armonizar bien un vino, en este caso valenciano, como Vegamar, con un producto tan valenciano como el arroz. Les bases del concurs les poden trobar en la pàgina web de Bodegas Vegamar. Molt bona iniciativa. I fins així el Forcat d'esta setmana, en el que hem celebrat, com vos contàvem, el Dia Mundial de l'Aigua, una data important. I també, com no, si esteu en la Madalena, que no se m'oblide, que tingueu un bon cap de setmana, que acabeu bé les festes, i no s'oblideu, sempre, cal consumir productes valencians, perquè nosaltres el millor ho tenim a casa. Fins la setmana que ve.